Sí. El diàleg, una manera bona, bonica i barata de relacionar-se en societat. Sí. I a més, serveix als xiquets i a les xiquetes per a cohesionar-se. Sí, vinga, adeu. De fet, la diversitat d'opinions transforma l'aprenentatge i obri nous horitzons. Que li ho diguen a Pitàgores quan afirma això que la Terra és redona. De tertúlies pot haver-ne moltes, també a l'aula. Sobretot entre els qui seuen a última fila, Però si n'hi ha una que ajuda a marcar-se nous objectius d'aprenentatge, eixa és la tertúlia de llibres. Per a organitzar una tertúlia de llibres necessitem un mateix llibre i unes ulleres de pasta. El llibre és per a llegir-lo col·lectivament i xerrar sobre el seu contingut, i les ulleres de pasta són... Bé, és que les ulleres em fan més interessant a les tertúlies. Val la pena comentar amb els xiquets i les xiquetes qualsevol obra en veu alta. Així poden expressar els seus punts de vista. Recordo un xiquet que exposà la seva tesi sobre feminisme ecologista del capitalisme a partir del conte de Caputxeta Roja. Si les tertúlies foren com ibuprofeno i portaren instruccions, serien estes. L'alumnat llig un número de pàgines o de capítols. A continuació, tria paràgrafs que llegiran en veu alta als seus companys. Per últim, explicaran el perquè de l'elecció. Cadascú exposarà per què li ha cridat l'atenció, què li ha fet pensar o sentir. Podem relacionar-ho amb diàlegs de tertúlies prèvies, amb fets de la vida quotidiana o fins i tot amb crítiques. Si no tenen la sang d'orxata, clar. En anteriors episodis? Oh, sí, està tot molt mal. Fatal. A través del diàleg amb cada estudiant podem aprofundir en el contingut de la tertúlia i en la construcció de nous coneixements. I com si d'una assemblea es tractara, en cada sessió modera les intervencions un dels participants. Parle vostè, calle vostè! En resum, fer tertúlies no és simplement parlar sobre llibres, sinó formar persones reflexives amb arguments propis. I això també és un dels objectius que ha de perseguir l'escola com a formadora de ciutadania crítica. Hala! Així teniu un altre tema de tertúlia. Que comença el debat.